Y para hablar de este asunto, conectemos a Mester López Barceló, responsable de Memoria Democrática de la Executiva Federal de Esquerra Unida. Señora López Barceló, muy buena vesprada, bienvenida de nuevo a Punt Directe un día más. Muy buena vesprada, Juan, muchísimas gracias por convidarme. En estos días celebra un acte a Madrid en homenaje para recordar a un dictador, pero en cambio es noticia que unos activistas protesten contra este acte. Mireu, les imatges encara no he pogut veure-les senceres perquè Euronews sí que ha estat difonent unes imatges que no eixien així en Espanya i que eren aquestes mateixes persones que s'estaven manifestant, que eren feixistes de la Falange, com estaven apaleant a una dona de Femen en terra. Són imatges que jo no he pogut veure senceres, com vos deia abans, per la violència i pel fet que jo després no he entès molt bé què és el que ha passat, perquè només he vist que la policia se portava a aquestes dones i que la gent que s'estava manifestant en favor del feixisme estava tan tranquil·la en el lloc on s'estava realitzant la manifestació. Això només és una mostra del que ja sabíem, del que estem denunciant any rere any des que pràcticament se va iniciar el procés democràtic. I és que el feixisme continua impune encara avui en 2018. I això és molt perillós per a la nostra democràcia, evidentment. La Fundació Francisco Franco ha anunciat que entre avui i demà van a celebrar-se 11 cerimònies religioses en diversos punts d'Espanya. Això podria passar en països del nostre entorn que celebraren misses en honor a un dictador? Mireu, no podria passar perquè va haver una ruptura en aquests països amb els règims feixistes d'abans. És a dir, en la Segona Guerra Mundial se va acabar amb el nazisme, amb el feixisme italià, també amb el col·laboracionisme de Vichy en França. Aleshores, les democràcies que van sorgir després eren democràcies basades en l'antifeixisme. I així en Espanya no va passar això. La nostra democràcia no parla ni de la Constitució del 31, ni de la República, ni de les víctimes del franquisme. És que estem en 2018 i encara les víctimes del franquisme no tenen cap llei que legisle els seus drets i les seues reparacions. I, per descomptat, ni parlem del Tribunal de Nuremberg que mai hem tingut a Espanya. Així els criminals franquistes encara se passegen pel país tranquil·lament com passa amb Billy el Niño. És a dir, que després de 40 anys encara no tenim l'aplicació de drets humans que diu la ONU que s'ha de posar en pràctica, evidentment, també en el nostre país, i no perseguim els crims contra la humanitat que van passar durant tots els 40 anys de règim feixista. Aleshores, estem parlant d'una democràcia de molt baixa intensitat, la del nostre país, i hem de reivindicar que no passa més que un 20N, també l'Església Catòlica continua beneint el règim feixista. Això no se pot tolerar, i per això el nostre govern té moltes mesures que posar damunt la taula. Li pot dir a l'Església Catòlica que s'ha acabat el concordat amb la Santa Seu. Això ho pot fer. Aleshores, per què no ho fa? Aquesta és la meva pregunta. Esther, això és el que va passar aquest cap de setmana a Madrid. Ara estem veient imatges d'un altre succés que es va produir en el metro de València. No sé si escoltes el so de fons. Que van ficar el cara al sol en el metro, en un vagó del metro, vamos. Com pot ser que això continuï passant també, així a València? Això continua passant perquè encara no és delicte d'odi la humiliació a les víctimes del franquisme. És que no estem ni com estan en Alemanya ni com estan en França, on el delicte d'odi per apologia del feixisme és això, és delicte. És que així en Espanya no és delicte fer apologia del feixisme. Això és el que Izquierda Unida, dins d'Unidos Podemos, estem reclamant mitjançant unes esmenes ara el debat que s'està fent del decret d'exhumació de Franco. El decret d'exhumació de Franco ara s'està debatent en el Congrés dels Diputats en forma de projecte de llei. I nosaltres acabem de registrar esmenes per a demanar que això siga modificat en el Codi Penal, que això siga delicte d'odi en este país. Ja està bé que el feixisme continuï impune. Esther López Barceló, responsable de Memòria Democràtica de l'Executiva Federal d'Esquerra Unida. Moltes gràcies per entrar una vesprada més en el Punt Directe. Moltes gràcies a vosaltres.